Evidentment, la qualitat de producte és fonamental. Hi ha molta gent que diu que tothom s'allunyi dels menjars cuinats i per diferents motius que s'han localitzat que no és de la suficient qualitat. El problema d'això és que el que ens ha canviat molt en els mercats és el tipus de client, no els paradistes i les tendes, sinó el tipus de client. I abans la gent podia menjar a casa perquè la iaia, l'àvia, cuinava a casa per tots, feia per pares, per quan veníem de treballar, els nets menjaven allà. Avui en dia tot això s'està acabant. Els col·legis tots funcionen amb càtering, de menjars cuinats, que depèn del producte estaran millor a uns llocs que a uns altres. El que passa que sí que és veritat que amb una... quan parlem d'alimentació més amb xiquets, amb canalla, hi ha un missatge que és molt més clar, que amb poca cosa, a casa i amb una miqueta d'imaginació, que avui, no la fem, avui en dia no la fem servir gaire, pots tindre un menú molt equilibrat, molt fàcil de fer i no cal anar a buscar gaires coses. Cuina mediterrània, nosaltres sense picants, molta gent aquí ens ve demanant picants i tal, nosaltres no en gastem, la cuina mediterrània tradicional no porta picants, però sí que fem una cuina molt rica amb hidrats de carbono, amb pasta, amb proteïna, que a vegades anem sobrats de proteïna. Cuina catalana, a part de l'equilibri en el primer plat o en el segon plat, sí que hauríem, de cara a les famílies i a la canalla, hauríem de saber enviar un missatge d'utilitzar molt bé els aliments en cada cas. No és el mateix cada persona que un criu que fa esport, que un criu que té un desgast, que un jove que té un tipus de feina o un tipus d'un altre. Llavors, s'ha de saber adequar molt bé el tipus de menjar a cada cas. Això, la gent quan va comprar, separats, avis, mares, fills, joves, tothom qui va comprar passa per davant d'una botiga que troba això. Si sap fer aquesta compra i sap administrar els productes d'una forma adequada, guanyem molt. Un bon plat de pasta, sortir una miqueta i fugir de begudes ensucrades, sortir també de producte de reposteria industrial, sortir amb excés, una miqueta un dia, dalt. Venen les barretes energètiques, no podem fer la vida de barretes energètiques, no es pot fer. La canalla, abans de petit ens donaven una llesca de pa amb vi sucre, i jo no sé si era el vi, però rèiem tota la tarda, però jo em sembla que érem més feliços, perquè a la tarda podíem sortir, córrer, saltar, menjava una miqueta de pa amb oli i xocolata. Tot el que són els fregits, que és el pecat, del que jo explico això és el pecat, però ens agrada a tots. Una patata d'Olot ben rebossada, amb oli de qualitat, amb olis nous. Evidentment no és bon ni saludable ni diràs amb un criu que mengi cada dia fregits. Però sí que s'ha d'utilitzar més planxa, més verdures, menys carn.